Bé, doncs comencem. Bé, bon dia, benvingudes i benvinguts a l'última sessió d'aquest segon cicle de recerca sènior que pretén realçar la investigació duta a terme pels membres amb més experiència del Centre de Recerca en Arts Escèniques de la Universitat Autònoma i proposar als investigadors teatrals, als joves investigadors teatrals, vies inèdites per recórrer. Avui l'últim convidat és en Jordi Lladó, titulat en Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona el 1985, que va cursar els seus estudis de doctorat a l'Autònoma, culminats el 2002 amb la tesi Ramon Vinyes i el teatre 1904-1939, dirigida pel doctor Jordi Castellanos. Fruit d'aquesta recerca és el llibre Ramon Vinyes, un home de lletres entre Catalunya i el Carib, publicat el 2007, al costat de diversos estudis i edicions sobre l'autor i el seu context amb el pròleg a Talaia, o l'edició i introducció sota l'escorça, entre altres textos i articles inclosos en volums com El teatre català en temps de guerra i revolució, publicat el 2008, o revistes com Els Marges, Serra d'Or, Revista de Catalunya, Pausa, Assaig de teatre, Huelles i Revista Brasileira do Caribe. És també coautor amb David George del volum La Comèdia de l'Arte a Catalunya, publicat per la Universitat d'Alacant el 2019, i d'altres textos i estudis dedicats a dramaturgs contemporanis com Manuel de Pedrolo o Manuel Molins o la recepció del teatre català a França. Lladó ha estat professor de llengua catalana i literatura a l'Institut de Batxillerat Sant Andreu de Barcelona i docent a la Universitat Oberta de Catalunya. Així mateix, també ha estat membre del grup d'estudis de literatura catalana contemporània i del grup de recerca en arts escèniques i actualment del Centre de Recerca en Arts Escèniques, tots vinculats a l'Autònoma. I quan vulguis, Jordi, la paraula és teva. Pots utilitzar aquest micro mateix. El guardarem per després. Les preguntes. Gràcies, Andrea. Agraeixo al Centre de Recerca d'Arts Escèniques, a tu en particular, i per delegació a Francesc Foguet, que és qui em va convidar ja fa temps a participar en aquest cicle. I bé, està bé que un investigador sènior com jo comenci a la casa on vaig començar a ser investigador, aquí a la Universitat Autònoma, com ara explicaré. Soc una mica tardà com a investigador, penso, perquè jo vaig estudiar Filologia Catalana entre 1980 i el 85 a la Universitat de Barcelona. Allà no vaig efectuar-hi pròpiament cap tasca de recerca, més enllà del que era estrictament escolar. Però recordo molt per diversos motius, però motius que penso que van ser útils per la meva formació, classes de professors com en Sebastià Serrano, en Jordi Llobet, el Lluís Aracil, polèmic però molt important també per l'aspecte de la sociolingüística, i potser l'únic que va semblar una mica un treball de recerca va ser un treball que vaig fer sobre la novel·la El carrer estret de Josep Pla amb la professora Marina Gustà. I bé, després, això era l'any 85, em vaig llicenciar, em decantava ja molt cap a la literatura, dintre del que era la filologia, però no tenia una fita clara. He de comentar, ho dic perquè com que parlem sobretot de teatre o d'arts escèniques, que el teatre no se'm va oferir mai com a assignatura en aquell moment. A mi m'agradava el teatre com a espectador i era assidu del llibre, dels flotats, però en canvi, curiosament, no recordo que hi hagués en aquell moment cap assignatura de teatre. Ho apunto per contestar potser en la situació actual. I bé, després em vaig preparar per ingressar, jo treballava en una empresa privada abans per ingressar al cos d'ensenyament de secundària com a professor de Filologia Catalana. Això va ser el 87 i l'any després, a través d'una col·lega de l'institut, la Cèlia Torrent, que havia estudiat aquí, havia llicenciat aquí en Filologia Catalana aquí a l'Autònoma, em va convèncer per venir tots dos a estudiar el doctorat. O sigui que aquest atzar, diguem, va ser el que va determinar a fer els estudis de doctorat aquí i realment els estudis de doctorat jo crec que va començar tot aquest coquet de la recerca, diuen,
va ser a través de les classes o cursos del Josep Romeu, de la Lola Badia, del Alan Yates o del Jordi Castellanos, que en aquell moment era un referent molt important en la literatura catalana contemporània. Hi havia un excel·lent ambient, hi havia companys de curs com el Joaquim Noguero, com la Núria Santamaria, com el Francesc Foguet, com el Just Arevalo, amb alguns dels quals encara tinc major o menor grau contacte, i que després ells han destacat en moltes branques de la crítica, de l'acadèmia, de la recerca, i per tant, doncs, al costat de la petja que em van deixar aquests professors, doncs vaig gaudir d'una manera més directa del que era l'estudi més detallat de la literatura catalana, que era el que bàsicament vaig decantar. Vaig aconseguir el mestratge en literatura a través d'un treball que va ser pròpiament la meva primera recerca. De tota manera, vaig estar dubtant perquè la literatura catalana medieval m'agradava molt i els treballs que vaig fer de paleografia amb el Josep Romeu sobre Ausiàs Marc o també sobre l'Ola Badia, vam tractar aspectes com el mal d'amor en la literatura catalana medieval o la predicació en Blanquerna, em van fer dubtar. I perquè fins i tot, a vegades penso que el tema de l'atzar hi és a vegades en aquestes coses. L'article sobre Blanquerna va estar a punt de ser publicat. No sé què hauria passat si s'hagués publicat aquest article, perquè jo realment era un apassionat de la literatura medieval. L'havia redescobert feia pocs anys, o l'havia descobert, o l'havia aprofundit una mica. Però també m'agradava molt la literatura catalana contemporània, sobretot dels finals del XIX i principis del XX, és a dir, el camp d'en Jordi Castellano, de l'Alan Yates. Finalment vaig optar per aquesta segona opció, perquè vaig veure, i això penso que és important per qualsevol investigador, que em faltaven eines, aprofundir en eines com el coneixement del llatí o la paleografia per poder ocupar-me ja, aprofundir més en el que era la recerca en la literatura medieval. Era un món que exigia una preparació molt rigorosa. I finalment, doncs, vaig optar per la literatura contemporània. Aleshores, en el treball final de doctorat, que em va servir per coronar els cursos i obtenir el mestratge, vam estar parlant amb en Jordi Castellanos, em va oferir un llistat de possibilitats que ell creia que jo podia fer i finalment vaig optar per una que em trobava molt atractiva i transversal, que era Pierrot i la literatura catalana modernista. Jo no sabia massa de Pierrot i això potser em va treure, però em va agradar perquè la vaig trobar original. Però abans de parlar d'això, ha sigut important aquest capítol de la meva activitat de recerca, o aquest tema, abans vull comentar només dues que vaig descartar, que em va fer descartar en Jordi Castellanos, l'enyorat Jordi Castellanos. Una era sobre Adrià Gual i, evidentment, llavors en aquell moment en Carles Batlle estava a punt de llegir la seva tesi, per tant, no era aconsellable. I l'altra era, aquesta m'atreia molt, era la influència de Wagner sobre els escriptors modernistes. Però en Jordi em va preguntar si sabia alemany, vaig dir que no, i va dir, doncs millor que no aprofundeixis en aquest tema perquè et costarà més, no? És a dir, que comento això perquè penso que és important sempre saber els límits, les possibilitats que té cadascú a l'hora d'efectuar o de triar un tema, més enllà de l'estímul personal. M'atreia molt aquesta influència de Wagner, però esclar, necessitava un coneixement de l'alemany que no tenia en absolut. Molt bé. Finalment, doncs, aquesta investigació, Pierrot i la literatura catalana modernista, va ser la meva primera investigació pròpiament dita i un cop acabada, l'extracte essencial va ser publicat als marges del 94.
Per tant, començava ja a entrar dins d'aquest món acadèmic i d'investigació ja més profund. Aquest treball em va permetre un primer contacte amb en David George, aleshores professor al seu Gal·les natal, no recordo si Cardiff o Swansea, i sí, en David va ser un contacte primer perquè en David havia publicat als marges també un article molt aprofundit de la seva recerca sobre aquest tema, el tema de Pierrot o de la comèdia de l'arte en l'obra teatral, sobretot poètica també, sobretot teatral, de Peles Mestres, i això també em va servir molt ja d'entrada per orientar-me cap a aquest treball. Aquest tema, la comèdia de l'art, més enllà ja de Pierrot, és un tema que amb en David George hem reprès molts anys més tard i d'en parlaré més endavant, diguem-ne per no faltar l'ordre cronològic. També volia remarcar una cosa a propòsit de Pierrot. Jo penso que sempre he tendit a interessar-me per escriptors o per aspectes ubicats en els llindars del cànon o en el trànsit de gèneres i cultures. Per què? No ho sé. Pot ser que sigui una tendència personal, una atracció personal, no? Però jo tinc la percepció que l'exploració i la valoració dels extrems o del que es considera els marges o els artistes o els escriptors o els autors de teatre o escènics que treballen en diverses fronteres, que treballen entre gèneres diferents, per exemple, ajuda a situar més el centre, ajuda a aclarir el conjunt del sistema. En tot cas, jo penso que en general ha estat així, també amb el tema de la tesi, com ja parlaré. Jo, volia abocar una mica al segle XX, perquè nosaltres vam començar a estudiar, a investigar el segle XX. El segle XX ens queda ja molt llunyà i recordo que quan ens havíem de desplaçar a aquelles diferents biblioteques i hemeroteques, passàvem hores i hores furgant entre papers esgrogueïts de publicacions velles amb microfilms inacabables, com a gran modernitat, i més enllà ja del nombre de volums que havíem de llegir i sovint empassar-nos per trobar, localitzar els elements claus de la nostra recerca. Amb el nostre col·lega aquí present, en David George, a vegades parlem de caçar pierrots, o caçar arlequins. I buscant bé aquest autor ha tractat la comèdia de l'art. Llegeixo tot en diagonal aprofundament i busca aquest aspecte de recerca, de detectivès, diguem, d'en Jòlitz, és una de les coses que penso que per mi ha estat un estímul en tot moment de la recerca. Clar, ara també cal llegir molts volums, també cal llegir molts llibres, però disposem de la premsa digitalitzada, si aquest canvi ha estat molt radical, de molta informació, potser massa i mal garballada a vegades, i a vegades hem de destriar amb expertesa. Bé, però anem una mica ja al que serà la tesi doctoral, que va ser el meu treball, la meva recerca més aprofundida, però que parteix també del treball anterior. En el treball sobre Pierrot i la literatura modernista vaig descobrir un escriptor d'aquells considerats menors, en Ramon Vinyes i Cloet, del qual em va treure el seu origen berguedà, un lloc proper al meu balsareny natal, al Bages. Vinyes era conegut més gairebé com a personatge de l'obra de Gabriel García Márquez, 100 anys de solitud, savi català, però també de mica en mica vaig anar veient que havia estat un poeta destacat, un dramaturg molt copiós, un crític, un narrador, amb una obra extensa, i la base de la qual només havia abordat acadèmicament amb els estudis de Jacques Gillard, de la Universitat de Tolosa, i de Jaume Huc, però ja als anys 80, o sigui, ja feia uns anys que s'havia estudiat des d'aquest punt de vista. Hi havia altres volums, però eren més d'un altre
des d'una altra part més divulgativa, no amb el rigor acadèmic dels dos autors que he dit. Quedaven, doncs, moltes facetes d'aquest autor per estudiar, això ho vaig estar comentant i valorant també amb Jordi Castellanos, i sobretot quedava la que va ser la seva gran passió i dedicació de maduresa, que era el seu teatre. Això em va dur a fer-ne l'objecte de la meva tesi doctoral i dirigida per Jordi Castellanos, la qual vaig esmerçar gairebé 8 anys coincidint amb el pas dificultós que com a professor de secundària vam viure en la implantació de l'ESO. Per acotar l'estudi, vaig posar un límit temporal al Teatre de Vinyes, que va ser aquest límit final va ser l'any 1939, coincidint amb l'inici del seu exili a Colòmbia. Ja havia viscut altres anys, però el 39 forma part de l'exili republicà, per tant, aquí hi ha una dada, un correlat històric, no? I deixant de banda el teatre que l'autor va escriure fins a l'any de la seva mort. Fins al 1952, Vinyes, molt anònimament, va continuar escrivint teatre i fins i tot 15 dies abans de morir, l'any 52, em va estrenar una obra, una comèdia, un cercle d'aficionats. Vull dir que aquest estudi no l'he fet i aquesta podria ser una primera proposta per a algú que s'interessi per Vinyes i que volgués estudiar a fons aquesta part, aquestes 10, 15, no sé quantes obres que no van entrar en el meu estudi directament perquè per posar un límit de temps raonable doncs vaig tallar-ho en l'any 39. Bé, la tesi té una dimensió lineal que traça l'evolució entre el Ramon Vinyes jove, que escriu els seus primers drames a la Berga natal, fins als que escriu en plena guerra, revolució i al llindar mateix de l'exili. Cal remarcar que en la tesi no em vaig ocupar només de la seva producció teatral o representada, sinó de la seva tasca com a crític, com a divulgador, com a polemista teatral, com a lector de teatre, i no només de teatre, però el lector de tots els llibres, li va dir García Márquez, no? Però bé, com a home que formava part, diguem, del sistema, una postura moltes vegades marginal i polèmica i extrema i maleïda, no? Se li poden posar tots aquests adjectius al teatre i a la figura de Vinyes, però formava part d'aquest sistema teatral català, sobretot dels anys 20 i 30, però que tenia les seves arrels en el modernisme. Això em va treure molt. La part biogràfica, la biografia personal i cultural de Vinyes. Era un home que s'havia anat l'any 13 a Colòmbia, deixant el modernisme que ja estava en declivi, que va tornar als anys 20 i 30, que es va implicar en les lluites teatrals i culturals del moment, que després forma part de l'exili i al final encara torna. Per tant, tot aquest trencaclosques que estava per refer, que jo no l'he refet en absolut, però que he contribuït potser a aclarir amb la tesi, que aquest era potser un dels objectius, aclarir algunes de les foscors que hi havia sobre l'obra i la vida també, no? I sobre la trajectòria cultural de Vinyes, va ser el que em va enfundir de fet de la tesi, el que la va allargassar també, en certa manera, perquè calia cercar i cercar i per poder això, donar una imatge justa del que era i objectiva, més objectiva possible del que era Vinyes. Dit això, he de dir que en la recerca, com saben tots els que busquen, moltes vegades seguim pistes falses. I en Vinyes vaig haver de seguir moltes pistes falses, perquè com a personatge mític que era, i amb una biografia dividida entre dos països, amb una acció cultural i teatral, sobretot cultural, però també teatral, dividida entre dos països tan llunyans, hi havia molts buits i aspectes per comprovar. I realment, moltes vegades vaig estar decebut perquè no vaig ser capaç de comprovar-ho. Per exemple, posaré dos exemples molt ràpids, no? Vinyes, es deia de Vinyes en una biografia que es va fer i en la tradició oral, que Vinyes va ser expulsat del Correo Català, un diari tradicionalista, més o menys clerical, el 1909,
que havia estat expulsat com a redactor perquè em va publicar un llibre com l'Ardenta Cavalcada, un llibre de proses poètiques, molt sensorial i molt agosarat des del punt de vista de la moral, diguem-ne, catòlica, que més o menys dominava el Correu Català. Clar, què fem els investigadors en aquell moment? Cerquem el Correu Català. És a dir, tot el microfilmat del Correu Català a la hemeroteca va ser seguit i buidat dia a dia. I va ser, al final, una gran decepció perquè no vaig trobar signats cap article o cap escrit de Ramon Vinyes fins a 1912-1913, és a dir, anys després de la pretesa expulsió o apartament del Correu Català. Que va existir? Doncs jo no afirmo rotundament que no vagi existir, però aquesta pista falsa em va fer estar allò que comences a pensar que és un temps mal guanyat. Però són les coses de la recerca que ja has de comptar. I una altra també, molt semblant, quan vaig estar a Colòmbia, a l'hemeroteca de Bogotà, vaig fer una... després en parlaré, no? A l'hemeroteca de Bogotà vaig estar cercant també uns articles editorials de Vinyes que haurien causat una expulsió de Vinyes, en aquest cas de Colòmbia, de l'any 25, per enfrontaments amb un polític, amb el departament amb el governador del departament, no? L'hauria expulsat pel contingut liberal i pel contingut contrari a aquest polític i general, no? Però aquí no ho sé, aquí resulta que l'hemeroteca va arribar a un punt que l'any 25, com diuen a Colòmbia, se les ha comido el comején, no? Que és com un insecte que es menja el paper, no? Si el paper, això en parla molt García Márquez, no de Vinyes, però en aquest cas. Però, clar, a vegades les proves bàsiques són les que et falten, no? Però trobar-les i buscar-les, i a vegades et surten quan menys tu penses. Per posar un exemple contrari, en un viatge privat que vaig fer a París, vaig passar per davant de la biblioteca Mitterrand, que era nova, i vaig entrar allà d'una manera així espontània, dient que jo era un doctorand i que buscava una revista, però se'm va acudir de cop i volta. Buscava una revista que havien fet els catalans a París durant la dictadura de Primo de Rivera. I la vaig trobar i tot van ser facilitats davant del prejudici de que la Biblioteca Nacional francesa no em deixaria entrar, o un turista gairebé, no? I vaig trobar el que cercava. Bé, ho dic per una mica parlar d'aspectes que a vegades dificulten la recerca, però a la vegada també estimulen a seguir endavant. Bé, el 2002, ja avançant, no? El 2002, finalment, vaig defensar la tesi aquí a la Universitat Autònoma i a la tesi ja havia arribat a internet, la vaig editar tot seguit. O sigui, no, quan l'escola de doctorat em va proposar fer l'edició, vaig pensar, fes-ho, perquè això ja no tindràs després la feina de refer-la per editar-la en format llibre. Tot i això ho vaig intentar. Vaig intentar, bé, aconsellat o seguint els suggeriments de col·legues, potser com el Francesc Paguet mateix o altres col·legues, de refondre una mica la tesi, d'adaptar-la en format llibre, però vaig veure que havia treballat durant 8 anys i d'alguna manera tornar a fer l'esforç de resumir, quan ja l'havia editat, ni que fos digitalment, em semblava que era una feina feixuga, no? En canvi, aleshores sí que em van sorgir diversos articles en molt diverses revistes, com els que has citat tu, i que ara no citaré perquè penso que seria avorrit, no? Relacionats amb la tesi o amb temes relacionats amb la tesi. Vinyes o bé l'època de Vinyes o el teatre de l'època de Vinyes, no? I per tant no
no en parlaré perquè seria feixuc també, no? Jo, abans d'acabar, per això, abans d'acabar aquest apartat, recordo que vaig rebre sempre el suport de, ja ho he dit, de tots els professors de l'Autònoma, però també d'en Francesc Foguet, de la Núria Santamaria, però també de la Maria Campillo, del Miquel Gibert o del... Bé, el mateix Jacques Gilard va venir a la tesi, no? I per mi era el referent, era el gran referent dels estudis vinyesians, no? Per tant, en aquest aspecte em vaig sentir molt recolzat. També per l'Enric Gallén, ja molt abans de la lectura de la tesi. L'Enric Gallén, per cert, va presidir el tribunal. I també vaig tenir una gran empatia en l'entorn berguedà. Clar, no he explicat què em va decidir també a decantar-me per Ramon Vinyes, més enllà de que fos berguedà. El fet de ser berguedà em va facilitar molt les coses. En aquell moment jo tenia una relació familiar amb Berga important i això em va facilitar conèixer en Jaume I i en Jaume I, que ja havia escrit sobre vinyes, em va presentar a la família Vinyes, és a dir, el germà de Ramon Vinyes, Josep Vinyes i Sabatés, i la seva muller, la cunyada, Lluïsa Riera. Aquest matrimoni va vetllar per la memòria del seu germà cunyat, mecanografiant les seves desenes de peces teatrals, guardant tota la documentació i, sobretot, em va oferir amb generositat el seu arxiu. Fruit d'això, perquè veiem, això ho comento perquè a vegades la recerca és important no només com a recerca en si, sinó perquè a vegades té efectes, diguem, socials, no? Fruit d'aquest bon contacte amb la família Vinyes, es va produir la donació dels documents de Ramon Vinyes, aquestes milers de pàgines i pàgines manuscrites, hi ha dietaris, hi ha notes crítiques sobre teatre, notes crítiques sobre lectura i obres teatrals inèdites o oblidades. Bé, doncs tota aquesta documentació va ser donada per la família Vinyes a l'Ajuntament de Berga i l'Ajuntament de Berga la va dipositar a l'Arxiu Comarcal del Berguedà. I allà es va constituir el fons Ramon Vinyes i Cluet, un fons consultable. Ara en aquests moments està digitalitzat, tota la part que convé. I, per tant, jo ho dic perquè a vegades les recerques, més enllà del saber, de contribuir a l'avanç en el coneixement, també tenen aquest efecte col·lateral, diríem positiu, de contribuir a que el patrimoni cultural es difongui i arribi a ser accessible. Jo penso que en aquest aspecte vaig tenir una gran ajuda dels berguedans implicats, com en Jaume I, ja ho he dit, amb en Xavier Pedrals, que era l'arxiver en aquell moment, que jo agraeixo molt i que també em van ajudar molt a la tesi, sobretot a la part final de la tesi. Bé, justament per iniciativa d'en Xavier Pedrals i d'en Ramon Albert, que era subdirector d'arxius de la Generalitat, em van proposar escriure un llibre. I aquest llibre que he citat és aquest que tinc aquí, el Ramon Vinyes, un home de lletres entre Catalunya i el Carib. Aquest llibre era un llibre concebut a través de l'arxiu, és a dir, va inaugurar una col·lecció que es diu Arxius i Societat, en la qual el que es pretén és escriure sobre personatges, sobre persones que estan ben representades a diferents arxius del país. Aquest era l'objectiu. I com que en el fons Vinyes hi havia fotografies, hi havia molta documentació, el llibre aquest em va agradar perquè diferia una mica del que és una tesi doctoral. Era un llibre divulgatiu, però que permetia fer palesa també tota la part. Aquí, per exemple, hi ha un figurí d'una escenografia expressionista, cubista de l'Àngel Fernández, una obra de Vinyes. És a dir, és un llibre que
vaig estar content d'escriure'l, perquè no era una biografia tampoc típica, perquè una biografia de Vinyes és complicat, perquè hi ha molts forats, hi ha punts polèmics. En canvi, això permetia fer una divulgació de Vinyes a través de les diferents facetes en què va destacar, com a periodista, com a periodista cultural, podríem dir, com a escriptor de teatre, com a actor aficionat, com a crític, la seva posició davant de la política, com a narrador, també hi ha la part narrativa de postguerra, també és important. En fi, i això per mi va ser fàcil, perquè va ser com, diguem-ne, reeditar la tesi més una segona part que ara explicaré, més el que jo vaig conèixer a Colòmbia un cop acabada la tesi. En aquest aspecte jo també vaig tenir, aquí també va ser un altre factor de sort. Just quan havia acabat la tesi, el 2002, em va arribar una telefonada d'en Xavier Pedrals, de l'Arxiu Comarcal de Berga, de part d'una senyora escriptora, últimament ha escrit novel·les, Àngels Vilella, que havia viatjat a Colòmbia per retrobar-se amb una parentela que eren els descendents de Xavier Auqué, el qual era un soci de Ramon Vinyes, a la llibreria que García Márquez va mitificar molt a 100 anys de soledat. Bé, una colla de coincidències. Resulta que allà Vinyes és molt valorat, més que Catalunya, a Barranquilla, sobretot, a la costa colombiana, sobretot, com un personatge important a la cultura d'allà. I hi havia, per aquelles casualitats, hi havia un congrés de colombianistes, el 2003 a la Universitat del Nord, i em van convidar, el net polític d'aquest consorci de Vinyes, professor de la Universitat de l'Atlàntic, em va convidar al congrés celebrat el 2003. Aleshores, això va iniciar una segona etapa de la meva investigació sobre Vinyes. Diria que la tesi meva sobre Vinyes diu Ramon Vinyes i el teatre. Doncs la meva recerca posterior al 2002 hi ha una part que és Ramon Vinyes i una altra part que és el teatre, bàsicament. I aquesta segona part de Ramon Vinyes va ser possible perquè, en lloc de continuar, per exemple, amb les obres de postguerra, em va costar el que era la faceta colombiana de l'autor, la importància que ell havia tingut en la cultura d'allà, no tant en el teatre, però sí en altres aspectes. Fruit d'aquest contacte, això va acabar derivant en unes jornades dobles sobre Ramon Vinyes, fet en coordinació entre la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat del Norte de Barranquilla. Això es va dur a terme l'any 2005. Aquí va ser l'abril de 2005. Va venir de nou en Jacques Gillard, que era el gran referent dels estudis americans de Ramon Vinyes i del García Márquez jove. Va venir en Ramon Baca, un escriptor que havia editat la revista de Vinyes, que va abandonar aquí, a la biblioteca d'aquí, tota l'edició facsímil, una revista de l'any 17-20, Voces, que és una revista actualment considerada com la revista d'avantguarda de referència de la seva època, i que Vinyes era, es pot dir, pràcticament l'editor de la revista. En fi, és a dir, va haver-hi aquest intercanvi i el 2005, a l'agost, amb en Francesc Foguet, amb Enric Gallén i Jordi Marrugat, vam intervenir a la segona part de les jornades allà. I allà se'n va obrir, per exemple, suggerit, com no podia ser d'altra manera, per en Francesc Foguet, un treball sobre l'obra, sobre Vinyes, professor, perquè de l'any 40 a l'any 50, quan Ramon Vinyes va tornar a Barranquilla, va treballar, va exercir de professor en una escola normalista que es deia Colegio Barranquilla de Señoritas. I moltes de les, unes quantes, però Déu-n'hi-do, unes quantes de les exalumnes vives, per diferència d'edat, Vinyes ja era un home de 50 anys,
per tant, aquestes alumnes tenien 30 o 40 anys, van sobreviure i van venir les jornades i aleshores vaig fer una recerca sobre el testimoni d'elles, del que havia estat Vinyes com a professor, i aquesta faceta que el valoraven tots pel seu carisma, per una banda, però també per la seva innovació pedagògica. Era un professor que no havia exercit mai pròpiament de professor, però que era molt preparat, molt rigorós i alhora carismàtic, i que sabia transmetre a les alumnes la metodologia, però també els coneixements i el sentiment de la cultura, no? I de la història. Bé, i també em vaig interessar a partir d'aquí per aspectes de la literatura, de la cultura colombiana o llatinoamericana que tenien relació amb algunes obres de Vinyes. Per exemple, una de les coses que vaig treballar més és el tema de la cultura wayú, perquè era molt important en la millor obra, el que jo crec que és la millor obra de Vinyes a la postguerra, la millor obra teatral, que és Arran del Mar Caribe. En part també en els contes, però sobretot en Arran del Mar Caribe. I això, doncs, conjuntament amb un professor de la Universitat del Nord, en aquell moment, després de l'Atlàntico, en Dani González Cueto, vam fer una recerca en què intentàvem lligar tant això com altres aspectes, també a través del Ramon Baca, per exemple, la presència dels alemanys i del nazisme a Colòmbia els primers anys dels 40, que queda reflectida en Arran del Mar Caribe. És a dir, que tots aquests aspectes laterals, però alguns d'ells importants, van ser objecte en aquell moment de la meva recerca. Aquest article, conjuntament amb altres, el vam publicar a Assaig de Teatre, la revista de l'AIET, el 2007, que va dedicar un dossier a Vinyes. És a dir, Vinyes es va activar una mica a partir de la meva tesi i d'aquests contactes, que penso que van activar l'interès per Vinyes, i Assaig de Teatre va publicar un dossier on també hi havia col·laboracions de Francesc Foguet, de Joan Cavaller, de Magí Sunyer, i també vam exhumar una obra de Ramon Vinyes, En fum sobre el teulat, que va ser l'última obra estrenada el 20 de gener, estrenada 4 dies abans d'iniciar-se l'exili republicà. I, curiosament, Vinyes ha tornat al teatre professional el 2012, ha passat molts anys. No sé si també per influència de tot aquest clima, jo crec que sí. No dic de la meva tesi, això seria una pretensió, però sí que arran de la meva tesi, Berga també va activar un premi dedicat a Ramon Vinyes. La seva figura va ser rescatada una altra vegada. El 2011 vaig participar, un any abans que s'estrenés Vall de Titelles, doncs el 2011 vaig participar també com a investigador associat a un documental, L'Elegia del Tròpic, La vida suspesa de Ramon Vinyes, de Floreal Peleato. Per tant, jo penso que també van ser uns anys bons, sobretot aquesta casa, la UAB, per l'estudi del teatre. Es van llegir moltes tesis sobre teatre. Jo recordo, per exemple, les de Carles Valles sobre Adrià Gual, les de Francesc Foguet sobre el teatre en temps de Guerra i Revolució. També hi va haver anterior, potser, no sé si va ser aquí, ara no estic segur, la de Miquel Gibert sobre el teatre de Joan Oliver, i no sé si la teva, Anna, la vas fer aquí, però bé, era una època que no només a la UAB, sinó en general a tot el món dels estudis de literatura catalana, el teatre va agafar una importància que no havia tingut quan jo vaig estudiar a la Universitat de Barcelona, amb prou feines. Si va existir com a assignatura, jo no la vaig trobar amb el meu recorregut. I marco això per veure la diferència d'èpoques. Bé, a veure. També, pels mateixos anys, també Serra d'Or va dedicar també un dossier similar al que he dit 2006, al que he dit Assaig de Teatre.
També allà va intervenir Jaume Huc, Ariel Castillo, Francesc Boguet de nou. I un altre aspecte, per no dispersar-me més, un altre aspecte que també em va interessar molt i que té a veure una mica més amb el món de la comèdia de l'arte va ser el Carnaval. El Carnaval a Barranquilla té una importància com podria tenir la Patum a Berga. L'exemple més fàcil, que no és simplement una festa més, sinó que és una festa que conté una riquesa expressiva, artística, musical, etc., i que té una tradició llarguíssima. I en el cas de Barranquilla i del continent llatinoamericà en general, és moltes vegades l'expressió d'un mestissatge cultural. Això em va interessar molt perquè Vinyes a vegades s'ocupa del Carnaval. I aleshores vaig emprendre una recerca buscant connexions amb altres escriptors, amb altres carnavals, amb el Carnaval també que hi havia hagut a Barcelona abans de la guerra. I fruit d'això va ser un llibre que el tinc aquí que es diu Leyendo el Carnaval, mirades des de Barranquilla, Bahia i Barcelona. Nosaltres, una mica en broma, dèiem som el ba-ba-ba, no? Bahia, Barranquilla i Barcelona, però va ser una recerca interessant que vaig exposar en uns congressos realitzats a Bogotà i a Salvador de Bahia i també van estar publicats a la revista brasilera do Caribe. I això va ser un altre aspecte de la cultura llatinoamericana. Hi ha una mica teatral en molts aspectes que em va interessar i que em vaig dedicar. Per tant, no ben bé Ramon Vinyes, però Ramon Vinyes d'alguna manera també sempre sortia aquí. Bé, deixem Ramon Vinyes de moment, i passem a la segona part del títol de la tesi, el teatre, no? Si fins al començament de la tesi jo ja ho he dit, no havia manifestat una predilecció especial per cap gènere literari, hi havia tot aquest ambient favorable al teatre aquí a la UAB i en general de la universitat. Això va permetre que una cosa molt important va ser la creació del grup de recerca d'arts escèniques, sempre aquí a l'entorn de la Universitat Autònoma. Vaig assistir a la seva fundació, m'hi vaig integrar i vaig participar en diverses activitats relacionades amb el GRAE o a l'entorn del GRAE. Per citar-ne algunes, citaré la meva participació al primer Simposi Internacional de les Arts Escèniques de la Universitat d'Alacant, celebrat a Alacant. Allà vaig fer un estudi del teatre breu de Manuel Molins. Això em va permetre aproximar-me a aquest autor, que en alguns aspectes també és heterodox o ocupa, i ho estic parlant no en paraules meves, sinó d'estudiosos, ocupa una posició excèntrica. Té certs paral·lels amb Vinyes, salvant totes les distàncies, i penso que ha estat un treball plaent i profitós i amical, de pas, que em va portar molt aire fresc a les meves recerques, massa centrades potser en el Ramon Vinyes. Després també vaig participar al segon simposi, en aquest cas celebrat a Sueca, però també de la Universitat d'Alacant. Allà vaig fer, seguint potser aquesta estela del teatre breu, una ponència sobre el teatre breu a Catalunya després de 1939, marcava tot un panorama, i allà és on vam ensopegar, coincidir feliçment, altra vegada, després de molts anys, de dècades, amb en David George, i en David George també havia presentat allà algun treball sobre la comèdia de l'arte, i allà és on vam decidir reprendre el nostre estudi. Abans per això de seguir, també vaig fer altres coses, he fet altres estudis sobre teatre, com ha esmentat l'Andrea,
vaig participar també en l'estudi del teatre d'aficionats amb el llibre Teatre en temps de guerra i revolució. També un estudi sobre la recepció del teatre català a França. Això va estar publicat en un llibre El desig d'Europa. No sé si ho dic, si recordo el títol en propietat. El vaig fer conjuntament amb la professora de la Universitat d'Avinyó, Antònia Amo, i va ser també una experiència molt interessant. Vaig entrevistar la Irene Sadowska Guillón, una de les persones claus en la recepció, traducció i difusió del teatre català i també espanyol a França. Va ser un treball també molt profitós i també dintre d'aquest àmbit vull destacar també la intervenció que vam fer juntament amb l'Anna Corral al París 8, la Universitat de París 8, el 2012, en un congrés sobre poesia i teatre. Ara no recordo exactament el títol de la ponència, però aquí va ser interessant també perquè vaig sortir una mica del meu camp habitual i amb l'Anna vam estar pensant en els grups que coneixíem o que ens atreien, vam estar pensant en quin concepte de poesia tenien dos grups com els Joglars i la Fura dels Baus. És a dir, m'aparto totalment del teatre de text, que és el teatre de Vinyes. Això va ser molt profitós per mi i en el cas de l'Anna havia fet la seva tesi doctoral sobre els Joglars. Coneixia molt bé tot el que és la música, tots aquests elements que ens permetia aprofundir també entre les relacions entre poesia i teatre. Això sí que m'acostava a Vinyes, perquè Vinyes apostava per un teatre poètic. Llavors, aquesta discussió sobre què és la poesia i aplicada al teatre era el que centrava aquell esdeveniment. I en el meu cas, el meu interès per la Fura dels Baus partia d'una experiència com a espectador. Com a sènior, jo recordava la representació, si es pot dir així, perquè no és pròpiament una representació de l'obra Sud o Sud, de l'etapa més física de la Fura dels Baus, però que permetia trobar connexions amb la poètica d'Artaud, per exemple. Va ser un treball molt profitós i agradable. I bé, això serien, segur que em deixo coses, però diguem, recerca, he fet coses menors, diguem, no tan destacades. Però tornem al punt que havia deixat en suspens i que forma part de la recerca dels últims anys, 12, 15, 16, 18, que és la comèdia d'arte. Amb en David George vam estar calibrant a veure com podíem pondre i ampliar, sobretot ampliar, les nostres recerques sobre la comèdia de l'art a Catalunya. I vam veure que hi havia molt per fer, que en primer lloc, que juntant els nostres estudis tot adquiria en un sentit més ple, diguem, el coneixement del que és la comèdia de l'art a Catalunya i després veure que hi havia moltes coses per fer, molts camps de la comèdia per estudiar i per destacar, que havíem fet però molt parcialment. I això ens va dur una recerca, jo penso que complementària, molt bé, penso que molt bé ens vam coordinar bé. En David, per exemple, va fer un treball de camp excel·lent sobre la pedagogia de la comèdia de l'art a l'actual Institut del Teatre, a l'Escola Superior d'Art Dramàtic de l'Institut del Teatre. Jo vaig investigar una mica més sobre els antecedents del segle XIX, XVIII, vaig tenir accés al fons de l'Os Moner, on hi havia obres i elements de la comèdia d'arte en l'avi, el que era l'avi de Josep Maria Segarra, en Ferran de Segarra. Per tant, vam ajuntar, diguem, el que fèiem i vam donar un abast de la comèdia molt ample, no limitant-se només al que havíem fet, que era literatura, comèdia i literatura, el teatre de Peles Mestres, el teatre de Rossinyol, els poemes d'Adrià Gual, etc., sinó obrint-ho
el present i el passat. El passat mirant una mica què hi havia hagut abans del modernisme en comèdia d'arte a Catalunya i veient el que s'havia estudiat i altres coses que vam poder estudiar més. I el present podríem dir candent, que seria la comèdia com a assignatura o com a matèria d'estudi a l'actual Institut del Teatre, que connectava amb el que ja havien fet Adrià Gual quan va fundar l'Institut del Teatre el 1913, o bé el que havien fet Meyerhold o Gordon Child o Coupeau, Jacques Coupeau a França, és a dir, aprofitar el que era la comèdia com a mètode d'ensinistrament en la tasca teatral, en el teatre. I això, sense oblidar-nos de raons importants, com els mestres de comèdia, la influència de Pavel Rolba, del Bosso, Carlo Bosso, i com això ha transcendit en l'actual sistema teatral català. Per tant, aquest fruit d'això va ser un llibre que ens va costar molt trobar editor, però novament a Alacant, allà sota la protecció de Biel Sansano i de Vicente, no recordo ara el cognom, ara tinc un lapsus, vam poder editar aquest llibre, on també dediquem un capítol a la comèdia a les arts plàstiques, és a dir, Picasso, Miró i autors menys coneguts, els escenògrafs, etc. Com el món de la comèdia d'arte, que ja no és la comèdia d'arte pròpiament dita, sinó que és el mite de la comèdia d'arte aplicat a la literatura o aplicat al teatre. Tot això, doncs, penso que vam aconseguir modestament, donar una visió no exhaustiva, perquè això sempre és impossible, però sí àmplia del que havia representat aquest món mític en la literatura, en el teatre, no sols culte, sinó popular, perquè també vam estudiar, vam remarcar la importància de les pantomimes, el paral·lel pel voltant de l'any 1900. Hi ha una simbiosi, a més, entre la comèdia de l'arte basada en models francesos, en la poesia de Verlaine, per exemple, i en les barraques de Fira del Paral·lel, on hi ha uns mims que sempre tenen a Pierrot com el personatge important. Bé, doncs penso que aquesta ha sigut una via que no hem acabat, però Déu-n'hi-do, no s'acaba mai, Sempre hi ha temes de recerca. En David, quan va intervenir en aquest cicle, va parlar dels ex-libris, que era un element, perquè això dels ex-libris, que sembla una cosa menor, té a vegades una riquesa també més plàstica que literària, com una cosa que es podia estudiar, com una part de la comèdia. Jo penso que estem prou satisfets d'aquesta feina, d'aquest llibre, i això ara ho tenim una mica en stand-by, com es diu. Darrerament, esclar, sènior vol dir això, tenir una edat i els esforços s'han d'anar administrant amb intel·ligència, amb prudència, seria potser el mot exacte. Darrerament he retornat a Ramon Vinyes d'una manera, potser, això també ho volia comentar, de cara a probables futurs investigadors, que quan diguem, dediques tota una tesi doctoral a un sol autor, a més, en el meu cas va voler ser un autor abarcant no tot, però gairebé tota la seva producció teatral, durant molt de temps, anava a dir un sol aspecte, però passa quan és un autor, es produeix una relació especial en què has d'establir una distància per arribar a l'objectivitat. I a mi em va passar en determinat moment que després d'anys i anys de dedicar-me a Ramon Vinyes, a vegades per atzar, com això, que és l'oportunitat que he dit de Colòmbia, vaig necessitar un temps potser d'agafar distància i ampliar la recerca
temes com els que he dit. També vaig ser docent a la UOC. Bé, hi ha altres elements per comentar, però ja parlant, diguem, de la recerca en si, de l'estímul que produeix. I darrerament hem tingut l'ocasió, juntament amb en Jaume Huc, de Edicions de l'Albí, del qual ja havia fet pròlegs a una antologia de poetes i prosistes lírics del Berguedà, que es deia Hora d'Argent. Havia prologat els articles de Talaia, una revista de l'any 38. Bé, ja havia treballat amb ells, però últimament hem trobat, ell i jo, l'oportunitat de recuperar una mica Vinyes. I aleshores l'última cosa que hem fet ha estat aquest llibre, que també has citat, Sota l'escorça, que és una recuperació dels articles que va escriure Ramon Vinyes en diferents diaris i revistes durant tota l'etapa republicana i la guerra, que són un document no només literari, jo penso que també històric. He de dir que per mi la història és important. No he estudiat història, però penso que vinc d'una formació d'historiadors de la literatura catalana necessitava ser historiada. Comença amb Riquer, amb Moles, i Moles arriba a través dels seus deixebles a nosaltres, i que, per tant, la història sempre, jo penso que ha estat sempre important en moltes de les meves recerques, el context històric. Ho dic perquè en aquest llibre, editat l'any passat per Edicions de l'Albí, hi ha com una mena de correlat de la història. Sí. I és l'últim que fem. I tenim com a projectes editar una selecció de textos de Ramon Vinyes àmplia i acurada dels seus escrits crítics de teatre i crítics literaris, i també de part dels seus dietaris d'exili. No pot ser una edició integral, perquè això ocuparia molt, però sí una selecció acurada i significativa per encara treure més a la llum el valor de Ramon Vinyes del que penso que encara mereix. També vaig editar el 2020, com es diu, l'Institut del Teatre té un repositori de textos teatrals, i també vaig recuperar 3 drames de Ramon Vinyes, i això seria potser una mica l'últim que he fet. M'han proposat a Edicions de l'Albí, de cara a 2026 en endavant, contribuir al que és la història literària del Berguedà. És un projecte de llibre que hi ha. Curiós, m'atreu perquè és estrany, història literària d'una comarca, queda així d'entrada, sobta perquè no és massa freqüent, i fer-ho d'un gènere com el teatre, on quan sabem que el teatre professional, les comarques, són comarques, no? Amb això el teatre és molt... El teatre, diguem, centralitzat moltes vegades en la URBS, Barcelona, en el cas nostre, o París, en el cas de França. Però bé, és un repte, i els reptes sempre són atractius, no? I això tancaria una biblioteca d'escriptors del Berguedà que Joaquim Moles, el professor Joaquim Moles, va inspirar fa molts anys a berguedans com Jaume Huc, com Quirze Grifell, que diguem, van inspirar-se amb aquesta idea de Moles i que tancaria un cicle a la qual ha contribuït també aquest llibre que tinc. Bé, jo penso que he fet ja... No sé quan m'he durat. Penso que he barrejat una mica. He barrejat coses, demano disculpes si ha sigut una mica caòtic, però he intentat, diguem, no afeixugar amb dades i referències i anar una mica el que és la medul·la, el moll de l'os del que per mi ha sigut la recerca i del que pot ser. Penso que hi ha molts tipus d'investigadors i l'error seria posar un model com a únic. En el meu cas, el fet de no exercir, a part de la docència de la UOC, de professor d'universitat,
m'ha permès aquesta oportunitat les oportunitats de temps que he dit i de llocs, m'ha permès actuar una mica, com es diria ara, freelance, no? Una mica a l'exterior del que són els grups i del que és... I això, per una banda, m'ha permès una llibertat en els temes, per l'altra també potser ha provocat una certa manca de cohesió, a vegades de coherència, no? Però jo penso que cada investigador, hipotètic investigador, té un camí propi a marcar i ha de ser, i torno al cabo aquí, no? Conscient de les seves possibilitats, no? I bé, penso que amb això ja... Moltes gràcies. Si voleu una pregunta. Sí, jo en tenia una, i és que, clar, tu ets, diria, com el gran especialista, no?, de Ramon Vinyes, i pensant una mica en els joves investigadors que volguessin, per exemple, aproximar-se al seu teatre, no? És a dir, tu has pensat en possibles línies de recerca que tu, per exemple, diguis ja no em veig amb cor d'explorar perquè suposaria massa feina per mi, no ho sé, i que pensis que podrien ser temes, no sé, potser si de tesis doctorals, però de treballs de final de màster i que potencialment podrien tenir, no ho sé, tot i no sé, per exemple, un treball monogràfic, però sí amb un caràcter, diguem-ne, més comparatista, no ho sé, si tu has pensat en algunes línies de recerca que creguis que podrien interessar els joves també per no perdre, no?, aquest llegat de Ramon Vinyes també per les futures generacions. Sí, jo he parlat abans, he citat que hi ha una part de teatre cronològicament no estudiada, però no sé si aquesta seria un tema d'una tesi. Potser més aviat es podria Ramon Vinyes se'l pot abordar de moltes maneres, com qualsevol escriptor. I una possibilitat potser seria abordar tota la seva escriptura dels marges, perquè Vinyes estudia molt, tret sempre pel món dels marges de la societat, no? Ho dic com a estímul, no?, possible, perquè, esclar, sí que es podria fer una altra tesi o un altre estudi sobre totes les obres que va escriure després del 39, però és que també moltes d'aquestes obres són obres que ha refà d'anteriors i per mi no sempre tenen els hi falta context. Vinyes, clar, Vinyes, quan arriba Vinyes a Barcelona l'any 50, se'n vol tornar a Colòmbia perquè veu que li falta el context, li falten revistes literàries, li falta el que ell diguem, necessitava per poder expressar-se. Una segona possibilitat seria aquesta, el Vinyes polemista, el Vinyes crític, perquè per mi el Vinyes crític ha sigut una eina per servir el Vinyes teatral, però penso que la part aquesta, i si publiquem, o la persona hipotètica que fes aquest estudi podria consultar-ho a l'Arxiu Comarcal de Pons Vinyes, o si publiquem aquesta selecció de textos, bé, podria ser una altra possibilitat, no? El Vinyes com a activista cultural, no? I com a activista teatral. Això seria una altra cosa que se m'acut així. I entenc, doncs, que aquesta recerca de la comèdia de l'arte continua oberta per les dues bandes, no? La comèdia de l'arte sempre hi és. Sempre hi és. Molt bé, molt bé. Perquè, clar, els mites sempre... La comèdia de l'arte sempre van de mites, no? Això amb en David vam presentar aquest llibre fa... Gràcies a l'Anna Corral, vam presentar aquest llibre a l'Institut del Teatre i allà va intervenir un expert en comèdia d'aquesta casa, en Rosena Arqués, i va explicar molt bé la diferència que hi ha entre la comèdia de l'arte, les companyies de l'Itàlia al segle XVIII i XVII, i el mite de la comèdia de l'arte, que és tan o més important, però ja no és ben bé la comèdia de l'arte en el sentit que tenia a les diverses regions italianes en aquell moment, no? Llavors, aquí, jo em consta que a l'Institut del Teatre la tasca que han fet els professors ha sigut fèrtil i això ha continuat i per aquí també deu haver-hi gent interessada en l'estudi també, no només en dur-ho
a dalt de les fustes teatrals, no? Com deia Segarra, les tables, les fustes, un terme que m'agrada molt d'en Segarra. Segarra, que per altra banda era un oponent al Teatre de Vinyes i viceversa, no? Però bé, ho dic ara per... No sono actor, o serio director, sono attore, scorreggi, tendenze, teatre, doncs per això va ser una mica complicat i interessant. No saben. Què és? És teatre? És pintura? També parleu de dansa? Com és això? Per això seria una mica la línia actual, no? De que els gèneres ja no existeixen. Fet al Congrés de París es deia més enllà dels gèneres, poesia i teatre au-delà des genres. Sí, no sé si ho pronuncio molt bé. Bé, això hem estat mirant. És a dir, quan tractes un camp en què hi ha moltes facetes, a vegades és complex editar, per exemple, no? Perquè tendim a vegades a compartimentar aquesta tendència a l'especialització. Només teatre, o només dansa, o només... Bé, i això és... I penso que de vegades ens regim per modes que potser no són prou útils. Bé, no sé si algú que tingui alguna pregunta més, si no, ho deixaríem aquí. I moltíssimes gràcies, Jordi, ha estat superinteressant. I m'he apuntat tots aquests temes que has dit perquè de ben segur, si no és per mi, per un altre investigador, segur que seran molt útils. Així que res, moltíssimes gràcies.